En èpoques s'acosta Nadal, cada cop són més les accions en favor de la solidaritat que es duen a terme. Avui els parlarem també d'una subhasta que es fa a Barcelona a favor de la ONG Mans Unides. Es venen tot tipus de mobles, de joies, de pintures, fins i tot cotxes antics. Són gairebé 800 lots que se subhastaran aquesta tarda a Barcelona. Tots els objectes estan exposats a la sala de subhastes, sala de ventes, on a la tarda, a 5:15 concretament, es farà aquesta subhasta pública. Una petita part dels objectes han estat donats, com les samarretes, per exemple, que han firmat el Xavi i l'Alexis del Barça, també samarretes del Madrid firmada per tots els jugadors. La resta d'objectes es podran adquirir sense l'increment de l'IVA ni les comissions de la sala. Entre les obres d'ara es poden trobar una gran varietat, però hi ha obres molt importants de pintors com Miró, Tàpies, Dalí o Barcelós, per citar-ne alguns. El 20% dels diners que es recaptin, dèiem, aniran destinats a Mans Unides per construir una escola de primària de nenes a Jordigi, un poble de l'Índia, que no sé si he pronunciat bé, Aixa. A mi em sembla que sí, eh? Aquest projecte és la construcció d'una escola per nenes en un poble del nord de l'Índia i que hem escollit aquest projecte perquè creiem que l'educació dels infants i especialment de les nenes és molt important per al desenvolupament d'aquests pobles del sud. I llavors tenim nosaltres uns 700 projectes en marxa arreu del món sud, però aquest concretament ens atrau per això, perquè creiem que l'educació de les nenes és el futur. La dona és la que tira el carro a tot arreu, no solament al món sud, sinó aquí, i creiem que l'educació de les d'allà, que en tenen molt poca, és molt important perquè d'aquí uns anys puguin elles manar i tirar endavant aquests països que estan en la situació que estan.